Hola, bon dia. Gràcies per ser-hi malgrat les circumstàncies i gràcies per un premi inesperat, que només és la suma, o sigui, seria injust no dir-ho, només és la suma de la trajectòria de molta gent que m'ha fet costat. Mestres, bibliotecaris, dissenyadors, presidents d'entitats culturals, guionistes, la ràdio, la televisió, els editors, els llibreters, els bibliotecaris, tota aquesta gent, la mare, les àvies, les modistes, els secretaris i secretàries, tota aquesta gent, els correctors, els filòlegs, eh, aquesta gent té una trajectòria molt més anònima que la meva, però sense ells jo no rebria cap premi a la trajectòria, que és una trajectòria molt poca solta, molt de tastolletes. Què hi farem? Gràcies per tot, gràcies per ser-hi i salut.